De fet, des de fa 53 anys, a l'Abacus estem al costat del món escolar, molt pendents de les necessitats i de les inquietuds dels centres educatius. Volíem crear una metodologia que facilités la tasca dels docents en la introducció de la robòtica a les aules. D'Alexandria m'ha cridat l'atenció que és un projecte obert, que convida a manipular, a tocar, a la descoberta i a ser creatius. Desenvolupa les capacitats i les habilitats que infants i joves han de tenir. El projecte Alexandria és un projecte que consisteix en reconstruir una ciutat sota l'aigua. Que tant mestres com alumnes dominin unes eines que els permetin la gamificació dels continguts de l'aula i inclogui tots els continguts curriculars. Posarem plaques solars sota el mar per a la llum solar i també aprofitarem les corrents marines. Als docents ens cal un xic de formació en aquest àmbit i també aprendre a través de la robòtica i la programació. L'eix d'aquest projecte és la formació i l'acompanyament constant als docents per donar-los la seguretat per desenvolupar la robòtica a les classes, que de fet no són tots de robòtica, com per exemple accidents geogràfics marins, algues comestibles, granges marines. Es basa en el compromís amb el medi ambient i on apropem els valors de la sostenibilitat i els objectius de desenvolupament sostenible a la tecnologia. El que més m'ha agradat del projecte és que estigui lligat amb els aprenentatges ODS. Realment és una proposta molt innovadora. El planeta Terra és molt important que el cuidem, no contaminant, no gastant aigua, no tirant plàstics ni escombraries al mar o als boscos. És un projecte obert, que no obliga l'escola a tancar-se en uns continguts preestablerts o en un temps determinat, sinó que entre l'escola i nosaltres decidim fins a quin nivell es vol treballar i com fer-ho.